Bueno, i a la primera part també. Hi ha hagut jugades de gol, jo crec que el dia que més clares que de tota la temporada, en algun cas sense porter. Jo recordo una de l'Ari a la primera part, que el porter no hi era, que només tenia que empujar-la, o la segona aquella d'en Nau, el tio contra el porter, també molt clara, i moltes més, hem generat moltíssimes ocasions, no hem estat afortunats, i al final, doncs, quan el resultat és tan apartat, qualsevol jugada, i més amb aquest vent, te pots portar en susto. La veritat és que estic molt content i molt orgullós de l'equip. Hem fet un 9 de 9, cosa molt difícil en aquesta categoria, i a més amb 3 porteries a 0. Hem de seguir, ens queden ara mateix 7 partits, i donar-li molt de valor en aquesta dinàmica tan positiva. Sí, és un nano que ja ho ha demostrat en partits de Copa Federació, o per exemple, sobretot com el dia del Sabadell. És un nano que s'ho ha currat moltíssim, molt humil, molt treballador, i que, joder, estic molt content d'ell, i molt orgullós perquè és un exemple per tots els nanos de Terrassa que si es vol, doncs es poden fer coses bones. És una aposta de l'Antonis i mira, està donant el seu fruit. I ho sabíem, teníem previst, sabíem que és el que podia passar, i al final, quan fa tant de vent, diguem que són 2 partits, un a la primera part amb el vent en contra i un a la segona part amb el vent a favor, amb les seves avantatges i desavantatges. Crec que ho hem sigut aprofitar, no hem tingut sort de fer un resultat més ampli, però me'n vaig molt content perquè aquest és un equip molt complicat de batre des que hi ha el míster Mut, que fa molt bé la feina. A part, tenen alguns futbolistes que han firmat pel mercat de Nadal, que és un equip que traurà punts d'aquí a final de temporada. No, o sigui, jo no dono per certificar res i no penso en el playoff. Penso que el diumenge tindrem davant de la nostra gent un partit molt important contra l'Arastro, que ve d'una dinàmica molt positiva, que és el segon o tercer millor equip fora de casa en quant a resultats, i que serà una altra barrera de final, i animo a tota la gent de Terrassa que ens vingui a animar, perquè queden poques tardes i necessitem la seva ajuda per fer coses més xules.